Soc Ferran Suay, soc doctor en Psicologia i professor de Psicobiologia de la Universitat de València i soc també el president de Tallers per la Llengua. I parlaré de l'assertivitat lingüística, que és el camí que ens permet passar de la consciència a la conducta. Em vaig dedicar a la psicologia perquè m'interessava entendre com ens comportem els humans i per què fem les coses com les fem. I ja fa més de 20 anys que em va cridar molt l'atenció una conducta que és molt habitual en tots els territoris catalanoparlants, que és l'aplicació de l'anomenada norma de convergència al castellà. Tothom la coneix i la immensa majoria l'aplica, i es tracta que quan algú parla en castellà acabem canviant al castellà i al poc de temps en aquella conversa només hi ha una llengua, que és el castellà. Com que és una conducta tan habitual, és fàcil pensar que és lògica o natural o que no es pot fer d'una altra manera. I, de fet, molts dels que l'apliquen consideren que és banal o irrellevant, que no passa res per canviar al castellà. Des del punt de vista de l'impacte social, és evident que això fa que el català sigui una llengua innecessària. I, per tant, la condemna primer a la irrellevància i després a la desaparició, perquè ja és una llei universal que s'aprenen les llengües que són necessàries i les que són innecessàries es deixen d'aprendre i finalment es deixen d'utilitzar. A ningú se li escapa que n'hi ha raons històriques i polítiques que han propiciat que els catalanoparlants actuem d'aquesta manera. Des del punt de vista de la psicologia, aquesta conducta es pot etiquetar com a submissió lingüística, perquè consisteix a subordinar-se sistemàticament a la llengua de l'altre i, com qualsevol altra forma de submissió, implica renunciar als propis objectius per a prioritzar els objectius de l'altre. Es tracta d'un hàbit i d'ençà dels inicis de la psicologia que se sap que els hàbits expliquen la major part de la conducta humana. Els hàbits tenen alguns avantatges evidents. Quan una conducta s'automatitza i esdevé automàtica, podem fer-la al mateix temps que fem altres coses. I, per tant, estem alliberant capacitat del cervell per a dedicar-se a altres temes. També tenen algun inconvenient, com és la pèrdua de control sobre la conducta. Com que ja no hem de prendre una decisió deliberada, conscient, per a executar una conducta habitual, ho fem directament en presència de l'estímul i deixem de controlar què fem i per què ho fem. De tal manera que la consciència en realitat té molt poc d'impacte en això, perquè una persona canvia al castellà no després d'haver pres la decisió de fer-ho, sinó simplement quan s'ha donat l'estímul, que és una altra persona parlant en castellà. La submissió lingüística, per tant, funciona com un hàbit, és a dir, l'aprenem a través del modelatge, l'aprenem dels nostres pares, mestres, germans grans, amics, etc. L'aprenem també perquè n'experimentem les conseqüències en carn pròpia i l'apliquem cada vegada que apareix l'estímul. Pot sonar molt estrany, però en realitat el que ens passa és que ens sentim incòmodes parlant en català quan l'altre no està parlant en català. Com a forma de resoldre aquesta incomoditat, canviem al castellà, que efectivament, momentàniament resol la incomoditat, però al mateix temps contribueix a fer del català una llengua encara més infreqüent, més anormal, i per tant ens ho fa més difícil, més incòmode a la pròxima. De tal manera que se tanca un cercle viciós de la minorització lingüística. Per a trencar aquest cercle viciós hem d'aprendre a parlar en català amb comoditat. I això és el que fem en Tallers per la Llengua quan proposem l'assertivitat lingüística com a alternativa a la submissió lingüística. Assertivitat és fer i dir allò que vols i sents sense perjudicar els altres, sense atacar o manipular els altres i també sense renunciar als propis objectius. L'assertivitat lingüística seria simplement expressar-nos habitualment per defecte en català i fer-ho d'una manera còmoda que permet que alguns altres vulguin fer això mateix, perquè si ho fem per militància, però ho fem mostrant incomoditat, el problema és que la gent no voldrà sumar-se a aquesta conducta. Ningú vol fer una cosa que sembla incòmoda.
El que fem en Tallers per la Llengua és, a partir de les estratègies, les tècniques i els recursos que deriven de la psicologia, aprenem i practiquem les formes en què en les diverses situacions ens podem mantindre en català amb independència de la llengua que estiga parlant l'altre. Una població especialment diana d'aquesta iniciativa són els docents, perquè els docents som models per als estudiants a través de totes les edats i, per tant, la nostra conducta lingüística, tant en ambients formals com són les classes, com en els ambients informals, en converses fora de les aules o en la cafeteria de l'institut, etc., el que estem fent és modelar un tipus de comportament lingüístic que tindrà un impacte fort sobre la selecció lingüística i sobre els hàbits lingüístics que adquiriran els estudiants. Si volem fer del català una llengua visible i normal que recupere tots els territoris que té una llengua normalitzada, hem de començar per modificar els nostres hàbits lingüístics en la direcció de l'assertivitat lingüística.